El primer que hem de començar per reconèixer és que efectivament, en part, aquest govern s'ha sentit incòmode en aquestes discussions que hem tingut en aquests dies sobre el tema de Cartipàs, perquè és cert que moltes vegades hem tingut la impressió que s'ha confós la negociació amb el mercadeig, ens hauria agradat que això fos una oportunitat per parlar més efectivament d'ètica política. El que és cert que molts dels que allà ara, començant pel seu partit, senyora Mejías, no han volgut discutir sobre la reducció de, de retribucions als càrrecs electes. El cert és que no heu volgut discutir sobre això. Podeu parlar, parlar, però no ho heu fet. Nosaltres volíem una discussió sobre ètica política més àmplia que la que s'ha produït. Hi ha hagut uns partits que no ho han volgut fer. Esperem que això efectivament es produeixi i que es puguin discutir moltes més coses que tenen a veure amb l'ètica política en el funcionament municipal. Parlàvem fa una estona de les empreses, estem molt preocupats perquè Fiscalia hagi dit que en algunes empreses de l'Ajuntament, com és el cas de Barcelona Regional, han passat coses que són molt incompatibles amb l'exercici efectivament ètic de la funció pública. Investigarem això també. Hem dit que arribàvem aquí per tenir una discussió profunda sobre aquests temes i esperem que les forces de l'oposició que demanen aquesta discussió ètica també ens acompanyin doncs, en, aquest tipus, en aquest tipus de debat que tenen a veure amb una ètica republicana. Diàleg, tot el diàleg, totes les mans esteses, amb empatia, el diàleg reconeixent la situació de minoria en què estem i la necessitat de reconèixer el pluralisme, però un diàleg que ens permeti complir amb el programa en què ens hem obligat amb la ciutadania, Volem diàleg, però entendrà, senyora Mejías, que tinguem tot el dret a fer servir aquest diàleg per tirar endavant també les polítiques que hem defensat davant dels ciutadans. No, per exemple, les polítiques neoliberals que vostè defensa i que va defensar tots els anys que va pertany al Partit Popular i que va estar en un munt de llocs defensant doncs, aquests punts de vista. No? Nosaltres tenim dret, dialogarem, però tenim dret a aplicar polítiques que es basin a la defensa dels drets socials, en la lluita contra la precarització i no necessàriament a les que vostè i la seva força política defensa. I també defensem un, un, un diàleg que ha de ser un diàleg també amb la ciutadania. No, pot ser, no es pot fer servir l'argument del diàleg per defensar només la defensa dels interessos de les cúpules dels partits o dels interessos de la partitocràcia. El diàleg entre nosaltres és important, però nosaltres tenim el deure de tenir un diàleg amb la ciutadania. I això és el que estem plantejant en molts temes. Nosaltres estem a favor de l'activitat econòmica, però no de qualsevol activitat econòmica. L'activitat econòmica per si mateixa no és bona. Una activitat econòmica especulativa, no és bona. Una activitat econòmica que precaritza no és bona per si mateixa. El que és bo és una activitat econòmica que genera ocupació però digna, que redistribueix riquesa, que és sostenible en el temps i que beneficia al conjunt dels barris i de la ciutadania de la ciutat. I aquí ens trobareu i per això hem decidit que en alguns camps que són molt importants hem de fer el que malauradament el govern anterior no va fer, que és obrir un debat públic. Volem un debat públic sobre el turisme, un debat públic on hi siguin els partits, on siguin els sectors econòmics, però sobretot on siguin els veïns i les veïnes d'aquesta ciutat que també eh, tenen no, alguna cosa a dir sobre aquestes, sobre aquestes qüestions. I per, per nosaltres això és part de la real política. La real política no és només recordar-se d'alguns sectors econòmics que són importants i que han de tenir la seva paraula. Però aquesta ciutat no l'han fet només els inversors. No? La fa la seva ciutadania, la gent que s'aixeca i que treballa cada dia i aquesta gent l'hem d'escoltar i ha de tenir un paper important doncs, dins d'aquesta proposta de diàleg. Nosaltres considerem que si fem això podrem considerar aquesta il·lusió que se'ns reclamava abans. Nosaltres hem dit que hem arribat a la ciutat amb, lo, amb la voluntat de governar sense perdre l'impuls utòpic i l'impuls d'il·lusió que ens ha portat fins aquí. Això no ho volem perdre. No ho volem perdre molt menys quan sabem que la gent que més expectativa, pel que ens diuen ara els estudis demoscopis, que més expectativa té en el que passarà en el futur, és efectivament la gent més jove de la ciutat. I aquesta gent més jove no la podem, no la podem, no la podem decebre. I finalment, senyor Fernández Díaz, té tota la raó, jo entenc perfectament que el seu president de govern s'estimi més està al costat de la troika i d'uns òrgans que no tenen cap tipus de legitimitat democràtica. Nosaltres estem al costat del poble grec perquè considerem que això és un gest de dignitat on s'hi juga el futur d'Europa i el futur de la democràcia a Europa.